sou una pila. Per tant, ja veureu que necessitaran que els ajudeu. Us posaran molts reptes. Per tant, petits i grans, ajudeu-vos. Sabeu que aquest any els patges de Ses Majestat els Reis d'Orient han instal·lat la seva fàbrica al Museu del Gas de la Fundació Gas Natural Fenosa de Sabadell? Doncs sí, és la fàbrica dels desitjos i a més l'han obert per tal de que tothom la pugui visitar. De fet, l'han convertit en la principal atracció de Nadal a Sabadell. La fàbrica és plena de personatges que ens ensenyen que lo important del Nadal és desitjar coses bones. Ens acompanyeu a conèixer-la? Benvinguts a la fàbrica dels desitjos. Xapó a la primera, aquest grup va ràpid. No, com jo. Si no el d'art, no us amoïneu. Això, amb els anys, es passa. Quina és la teva funció a la fàbrica dels desitjos? M'encanta que em facis aquesta pregunta. La meva funció és obrir i tancar portes. I a més, controlo el temps i miro que mai faci tard ningú. Que tot vagi a l'hora. És fantàstic, què és això? Tens alguna altra pregunta? No, moltes gràcies. Oh, de res. Me n'he d'anar. Que vagi molt bé. Ens veiem. Adéu. Els meus col·legues patges han pensat que seríeu les persones més adequades per ajudar-nos amb l'entrega dels regals. Vinga, som-hi! Ha sortit un verd? Un verd, no gaire clar, per això. Verd! Ara sí! Molt bé! Verd! Quina és la teva funció a la fàbrica dels desitjos? Oh, aquí a la fàbrica dels desitjos, a veure, com t'ho explico. Jo, bàsicament, me n'ocupo del carbó. Amb les meves ajudantes, la Valdíria i la Francesca, preparem tot el carbó que va per tot Sabadell i part de Península i món, Aquí fem totes les enviades amb la màquina de la veritat i així sabem com s'han portat els nens i els hi podem encomanar el carbó. 3, 4 sacs, 6 sacs, depèn del que hàgim fet. Estàs preparant molt carbó pels petits i petites de Sabadell? A veure, avui hem preparat, jo crec que anem pel 56è sac. Hi ha sacs que a vegades els repartim depenent de les cases, però sí, n'estic preparant moltíssim. Tot i que haig de dir que els nens es porten bastant bé aquí a Sabadell. Estic molt content perquè hi ha molts nens que venen i que el casc, la màquina, la veritat, els diu que s'han portat prou bé i que jo, ensumant-los, també sé si s'han portat bé i estic molt content perquè no em porta tanta feina, m'entens? Perquè si es porten bé, jo no haig de treballar tant. És fantàstic. Gràcies. Moi a tu, nana. Me'n vaig perquè encara hi ha molts nens que necessito saber com s'han portat apuntant-m'ho. Adéu! Ho sents, Nino? Ai, que estic molt contenta de que estigueu aquí. Perquè una nina sense un nen no és una nina, sabeu? Ai, no m'ho pot donar corda, si us plau? Oh, gràcies! Hola, Nina. Quines joguines els recomanaries als nens i nenes de Sabadell per demanar-se als Reis? Doncs a mi m'agraden molt les joguines de tota la vida. Les que no contaminen, les que no porten piles, les joguines que podeu veure a la sala aquestes que hem preparat, joguines amb els que els pares hi jugaven de petits, el 3 en ratlla, les caniques, el twister, totes aquestes m'encanten i estic segura que els nens s'ho passaran molt bé. Vale, gràcies, Nina. És bonica, I brillant, oi? I com brilla! Però la meva preferida, sabeu quina és? La d'Orient. Uns reis molt enfeinats, guiteu, quants desitjos ja tenim aquí. Però, Quin personatge us ha agradat més? El de les joguines. Carboner. Què els heu demanat als Reis?
La veterinària de Piniport, una coseta que no me'n recordo com se'n diu, i una llibreta que és molt xuli. I tu? El cabezón de Gastón, una col·lecció de camions... I no me'n recordo. Què els heu demanat als Reis? Unes sabatilles per estar per casa, un joc magnètic i no me'n recordo més. Moltíssims nens i nenes de Sabadell i de la comarca passaran per la fàbrica dels desitjos aquests dies. La fàbrica estarà oberta cada dia fins al 4 de gener, de 5 a 8 de la tarda. Per participar-hi cal inscripció prèvia. Aprofiteu per conèixer els patges reials i veure com els Reis preparen la seva arribada a Sabadell. Ariadna i Didac, Petit Sabadell, fàbrica dels desitjos del Museu de Gas.